Benvinguts i benvingudes una setmana més a Càmera i Acció, el vostre programa sobre informació i curiositats del món del cine i de les sèries de Canal Ràdio i de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Jo sóc Maite Arnau i, com sempre, m'acompanya Sabina Arnau. Hola, Sabina. Hola, Maite. En el programa d'avui anem a parlar sobre els Nepo Babies, o la traducció a la valenciana del manté i tu de qui eres, és a dir, fills o filles dels actors o actrius més coneguts del panorama cinematogràfic. Vinga, comencem. Les xarxes socials han viralitzat el concepte de Nepo Babies i ha arribat el moment de descobrir per què són. Nepo Babies, o fills de, això és exactament el que significa esta paraula que cada vegada està més adaptada al nostre vocabulari i sobretot al de les noves generacions. Este terme acunyat en xarxes socials és un concepte que fa referència a alguns famosos que ho són pel simple fet de tindre pares o parents coneguts. És a dir, estos jovens s'han beneficiat del nom dels seus pares o mares, que ja tenen reconeixement dins de la indústria per a ascendir en els seus llocs i aconseguir connexions que els permeten destacar a Hollywood i en el món de l'entreteniment en general. El terme ha donat peu a parlar de nepotisme o tracte de favor cap a familiars o amics i obrir el debat sobre si aquestes persones han comptat amb privilegis a l'hora de sobreeixir, comptar amb llocs de treball, càrrecs, projectes o una visibilitat major sense esforç per a guanyar-se eixe espai. Existeixen 4 categories de Nepo Babies, els artistes de la generació Z en ascens, com per exemple Mason Gooding, que és fill del guanyador d'un Oscar, Cuba Gooding, qui és estrella en Scream. També estan la categoria de Nepo Babies reservats i ocupats, és a dir, són fills de grans estrelles que compten amb carreres més establides, com Colin Hanks, fill de Tom Hanks. També tinguem els Nepo Babies grau platí, que són fills de pares famosos, però ells s'han convertit en personatges molt més importants en l'actualitat que els seus pares, com per exemple Miley Cyrus. I tanquem amb els Nepo Babies graduats, que procedeixen de famílies ja establides i reconegudes dins de la indústria de l'entreteniment, però que actualment són ja tan veterans i tenen una reconeguda carrera que per la qual cosa ara mateix ja no importa qui són o qui van ser els seus pares. En aquest sentit podem destacar a George Clooney o a Laura Dern. I ara sí, comencem aquest llistat amb una de les actrius del moment, com és Margaret Qualley, coprotagonista de la cinta La Sustancia de la directora Coralie Farget. El público siempre pide algo nuevo. Es inevitable. A los 50, pues... se acaba. ¿Alguna vez has soñado con una mejor versión de ti? Más joven, más bella, más perfecta. Una simple inyección desbloquea tu ADN y produce otra versión de ti. Esto es... Tu, però, millor en tots els sentits. Eixa és La Promesa, un producte revolucionari basat en la divisió cel·lular que crea un alter ego més jove, més vell i més perfecte. Margaret Qualley, filla de l'actriu Andie MacDowell, amb tot just 30 anys, ja brilla per llum pròpia i es converteix en un dels noms de pes a Hollywood. Va estar en una sèrie de culte, va treballar amb alguns dels directors més importants i va protagonitzar pel·lícules d'allò més arriscades. Andie MacDowell tindria Margaret just després d'estrenar la pel·lícula de Mike Neville al costat de Hugh Grant, l'èxit de la qual li va permetre adquirir un gran ranxo en Montana, lloc on va estar bona part de la seva infància la jove actriu, al costat dels seus germans Justin i Rainey i el seu pare, el també model Paul Qualley. I set you free.
Criada en un entorn molt protector en el qual no hi havia televisió ni molt contacte amb l'exterior, als 5 anys els pares de Margaret es van separar i es va haver de traslladar a la ciutat. Va ser quan va començar a desenvolupar passió no per la interpretació com la seva mare, sinó per la dansa. En el programa de Jimmy Fallon, la icònica actriu va revelar que ser mare de Margaret la fa cool. Aparentment, la imminent fama de la seva filla sembla haver impactat en la seva pròpia popularitat, segons va assenyalar. La següent filla és Maya Hawke, coneguda per haver participat en la minissèrie britànica Mujercitas de Vanessa Caswell. Estoy trabajando en una novela. Es la historia de mi vida y mis hermanas. Que sea breve y picante. Y si la protagonista es una chica, asegúrate de que se casa antes del final. ¡Ah, Joe! Quiero ser una artista en Roma y ser la mejor pintora del mundo. Eso es lo que tú quieres, ¿no, Joe? Ser una escritora famosa. Sí, pero suena muy vulgar cuando lo dice ella. Mis hijas siempre andan metiéndose en líos. Bueno, yo también. Os presento a Meg, Amy, Beth y yo. Pienso abrirme mi propio camino en el mundo. Nadie se abre su propio camino, y menos una mujer. Tienes que casarte bien. Tú no estás casada, tía March. Eso es porque soy rica. En un país immers en una guerra civil, les 4 germanes March, Meg, Joe, Beth i Amy, emprenen un viatge des de la infantesa a l'edat adulta. Baix de la mà de la seva mare, les xiques descobrissen el que significa ser dona en la societat estatunidenca de mitjan del ciel i de neu. Tenemos cierto poder sobre la persona que amamos. No es algo que te pasa. I ens centrem en Maya Hawke, que ja és filla de Ethan Hawke i de Uma Thurman. Hawke en un programa va recordar els començaments de la seva carrera i les 2 opcions que va considerar: canviar el seu nom, sotmetre's a una cirurgia estètica i assistir a audicions obertes, o bé acceptar la seva realitat com a Nepo Baby. Va optar per la segona opció, explicant que acceptar el seu origen privilegiat i enfrontar-se a les crítiques era la millor decisió. Maya Hawke va treballar recentment en projectes cinematogràfics al costat dels seus 2 pares. Va actuar amb Uma Thurman en The Kill Room i va protagonitzar Wildcat, una pel·lícula biogràfica sobre l'escriptora Flannery O'Connor, dirigida per son pare, Ethan Hawke. Durant la promoció d'esta pel·lícula, Maya va confessar a Variety haver tingut moments d'inseguretat pel nepotisme, però va defendre la seva decisió de col·laborar amb el seu pare. Va dir: internet no té molts matisos, mon pare ha sigut un gran mestre per a mi i volíem treballar junts, així que ens agrada estar junts. Maya Hawke va saltar a la fama pel seu paper de Robin Buckley en la sèrie de Stranger Things. A més d'este rol, ha participat en pel·lícules com a Revenja, Asteroid City i Maestro. I pròximament reprendrà el personatge de Robin en la 5ª temporada i última de la sèrie de ciència-ficció que s'emet per Netflix. En 2015 es va estrenar la pel·lícula El viaje más largo, protagonitzada per un Nepo Baby, per Scott Eastwood. No es extraño que tu vida vaya en una dirección. Así que es esto, ¿eh? Sí, esto es. ¡Vamos! Y entonces conoces a una persona. Quédatelo. Y todo cambia. Empiezo una nueva etapa de mi vida y no quiero distracciones. Eres la única chica que conozco que no tendría una aventura con un vaquero. Es impresionante. Nadie había hecho nunca algo así por mí. ¿Has visto eso? ¿Qué? ¡Llama a emergencias! Solo he venido a darle esto. ¿De dónde lo has sacado? Història d'amor a Carolina del Nord entre el jove cowboy Luke Collins, un antic campió de bous en plena volta a la competició després d'una lesió, i de Sofia, una estudiant universitària a punt d'embarcar-se en uns mesos en el seu gran somni, que és treballar en el món de l'art a Nova York. En la seva primera cita, Luke i Sofia rescataran d'un accident a Ira Levinson, un veterà viudo que enyora el gran amor de la seva vida, Ruth.
Nascut el 21 de març de 1986, Scott Eastwood és el quart fill dels 8 que té Clint Eastwood. Fins a la data té una sòlida carrera en la gran pantalla des de que debutara en 2006 amb Bandera de Nuestros Padres, Gran Torino o Invictus, dirigides pel seu pare. Quan va decidir dedicar-se a l'actuació, ho va fer amb el cognom Reeves, ja que no volia que se'l relacionara amb el seu progenitor. Va néixer de la relació secreta que mantenia Clint Eastwood amb l'hostessa de vol Jocelyn Reeves. Físicament és el qui més se li pareix a son pare. De fet, es va caracteritzar de vaquer, imitant a son pare en la pel·lícula El bueno, el feo y el malo. Abans de ser actor, Scott va treballar com a cambrer, obrer i aparcacotxes i a més té un bar, el Sadler Bar, en Solana Beach, en San Diego, on ell mateix posa canyes i servís el seu propi whisky, el Eastwood Whisky, destil·lat amb aigua extreta de la finca de son pare. Entre les seues aficions destaca tocar el saxofó, la boxa i les armes. Continuem amb una altra Nepo Baby, com és Lily Rose Depp, coneguda per la pel·lícula The Idol, estrenada en 2023. There's just no better feeling than performing. You give so much of yourself, but don't give anything away. You're not a human, you're a star. I need full control, no matter what. He's brainwashed her. I have to tell you something. I promise you, there is a new Jocelyn coming. La superestrella del pop Jocelyn comença una relació amb l'enigmàtic empresari de la nit, Tedros, que carrega algun que altre secret. Lily Rose Depp és model, cantant, actriu, ha sigut i és una musa d'una coneguda marca de luxe i a banda és filla de Johnny Depp i de la model, actriu i cantant francesa Vanessa Paradis. Des del dia del seu naixement, la intèrpret, amb orígens francesos, ha estat en el focus mediàtic, però no ha sigut fins avui i gràcies en part al seu paper protagonista en The Idol, quan s'ha convertit en una veritable icona generacional. Lily Rose Depp va néixer l'any 1999, fruit de la relació entre Johnny Depp i Vanessa Paradis, en els que van estar junts durant 14 anys, convertint-se així en una de les relacions més consolidades de Johnny. Amb només 15 anys es va convertir en imatge de Chanel, petició expressa de Karl Lagerfeld, i va aconseguir participar en alguns shows capitanejats pel dissenyador. Ara bé, la seva aliança amb la firma francesa és una cosa que s'ha estès fins a la data, fins i tot malgrat la mort del dissenyador alemany. I és que precisament l'admiració que sentia el Kaiser de la moda per la seva musa es manté intacta anys després gràcies a Virgin Viard, qui l'ha anomenada ambaixadora de diverses de les seues col·leccions. En el món de la interpretació el tocaria per primera vegada en 2014 quan va fer un cameo en la pel·lícula Tusk. No obstant això, el seu primer paper protagonista arribaria en 2016, després de rodar la pel·lícula La Danseuse. Després arribaria Planetarium, on compartiria pantalla amb Natalie Portman, Savage, a Faithful Men o The King al costat de Timothée Chalamet. Continuem amb la directora Sofia Coppola, qui va dirigir Lost in Translation amb Scarlett Johansson com a protagonista. Un momento de relax. Es un momento, Santori. ¡Kato, kato, kato, kato! 時間がないんだよ。ね、パッションがカメラ目には。Con intensidad. ¿Eso es todo? En fin, parecía que dijera muchas más cosas. El señor Bob Harry. ¡Oh, quita nada, Bob! Usted da de cine. Sí, debería hacer películas, sí. ¿Conoce Rat Pack? ¿Rat Pack? Señor Harry, señor casualmente, mis medias. Romepa. ¿Qué? Romepa medias. ¿Romepa qué? Sí. ¿Tú qué haces?
Mi marido es fotógrafo y está aquí trabajando. Como yo no hacía nada, vine con él. ¿A qué te dedicas? Aún no estoy segura, la verdad. Bob Harris, un actor nord-americà en decadència, accepta una oferta per a fer un anunci de whisky japonès a Tòquio. Està travessant una aguda crisi i passa gran part del temps lliure en el bar de l'hotel. I precisament allí coneix a Charlotte, una jove casada amb un fotògraf que ha anat a Tòquio a fer un reportatge. Però mentre ell treballa, la seva dona s'avorrís mortalment. L'arbre genealògic de Sofia Coppola és ben extens. En resum, és filla del director Francis Ford Coppola, cosina germana de Nicolas Cage i tia de Gia Coppola. Els tres podrien dir que són considerats com nepo babies. Sofia va néixer a Nova York, sent l'última filla del director i productor Francis Ford Coppola i la decoradora i artista Eleanor Coppola, per la qual cosa té ascendència irlandesa, anglesa i italiana. La carrera cinematogràfica de Sofia va començar a molt primerenca edat, ja que sent un bebè va aparèixer en la pel·lícula El Padrino, en l'escena del bautisme, interpretant a Michael Francis Ritchie, i en El Padrino 2 apareix com un xiquet immigrant. A més, ha participat en 7 de les pel·lícules del seu pare. El seu paper més conegut va ser el de Mary Corleone en El Padrino 3, en un paper que estava pensat inicialment per a Winona Ryder, qui no va poder participar a causa d'una malaltia i va rebre moltes crítiques negatives. Posteriorment arribaria el seu reconeixement a nivell mundial amb la pel·lícula Las Vírgenes Suïcides i més avant amb Lost in Translation, i per esta pel·lícula va guanyar el Premi Òscar al millor guió original i amb la seva nominació als Oscars en la categoria de millor director es va convertir en la tercera dona a estar nominada en esta categoria i en ser la primera nord-americana. La nostra següent nepo baby és Jennifer Aniston, coneguda mundialment per interpretar a Rachel Green en la exitosa sèrie Friends des de 1994 fins al 2004. Me he dado cuenta de que ha sido una tontería disgustarme por no tener marido e hijos. Lo único que necesito es un plan. Veréis, quiero tener 3 hijos. No me lo digas. ¿Quieres tenerlos todos a la vez y además que sean para tu hermano? Como decía, debería tener el primero antes de los 35, con lo cual tengo 5 años. Ah. O sea que si quiero tener uno a los 35, no necesito quedarme embarazada hasta los 34, lo que le da a De la Prada 4 años para confeccionar ropa premamá. Esperad, pero quiero llevar 1 año casada antes de quedarme embarazada. ¿En serio? ¿Tanto tiempo? La sèrie tracta sobre la vida d'un grup d'amics, Chandler, Phoebe, Monica, Ross, Rachel i Joey, en Manhattan, a Nova York. Parlem ara de Jennifer Aniston, que va néixer l'11 de febrer de 1969 a Nova York, que és filla de l'actor John Aniston, nascut amb el nom grec de Yanis Anastasakis, i de l'actriu i model Nancy Dow. El seu padrí era l'actor Telly Savalas, qui fora el millor amic de son pare i conegut pel seu paper de villà de James Bond en la cinta Al servicio de su majestat en 1969. I ara anem amb una curiositat. Recordareu que en la sèrie Friends el personatge de Joey treballava com a actor en el culebrón Los días de nuestra vida. Doncs bé, esta sèrie no era fictícia, sinó que és una telenovela estatunidenca que existeix a dia d'avui i que, de fet, van ja per la temporada 56. I quina relació té aquesta sèrie amb Jennifer Aniston? Son pare era ni més ni menys que un dels actors protagonistes de Los días de nuestra vida. John Aniston es va incorporar al culebró en 1985 fins a la seva mort en 2022. La relació de pare i filla era tan bona que el propi John va participar fins en 2 ocasions en Friends. Una de les més significatives és en el capítol de la boda de Monica i Chandler, on el pare d'Aniston interpreta un sacerdot grec ortodoxe que casualment va a casar un matrimoni on el cognom és el seu originari, Anastasakis.
Parlem ara de dos germans actors, Maggie i Jake Gyllenhaal. Els germans van interpretar als germans Elizabeth i Donnie Darko en la cinta de culte anomenada Donnie Darko de l'any 2001. Era como si aquel plan le hubiera acompañado toda la vida, como si hubiese estado fraguándose. Y ahora, en su 15º año, cristalizaba, con el dolor de la pubertad. Me obligaron a hacerlo. Dime, ¿por qué os habéis mudado? Mamá pidió una orden de alejamiento contra mi padrastro. Tiene problemas emocionales. Yo también. ¿Qué clase de problemas tiene él? Un nuevo amigo. ¿Real o imaginario? Despierta, Donnie. Imaginario. Donnie és un adolescent americà dotat de gran intel·ligència i imaginació. Després d'escapar miraculosament d'una mort gairebé segura, comença a patir al·lucinacions que el porten a actuar com mai haguera imaginat i a descobrir un món insòlit al seu voltant. Els germans Gyllenhaal són fills del director de cine Stephen Gyllenhaal, que ha dirigit 27 episodis de Twin Peaks i de l'escriptora Naomi Foner. Maggie va néixer en 1977 a Nova York i Jake en 1980 a Los Angeles. Gràcies a que son pare dirigia sèries de televisió, els germans, des de ben menuts, van poder començar a interpretar personatges en sèries o pel·lícules on son pare participava. Si ja és bo que els teus pares t'obriguen les portes al món laboral, més encara és si els teus padrins són els actors Paul Newman i Jamie Lee Curtis. Així és, Newman i Curtis són els padrins de Jake Gyllenhaal. L'actor sempre comenta que va ser Paul Newman qui li va ensenyar a conduir i actualment té una gran relació amb Jamie Lee Curtis. Maggie ha estat nominada als Premis Oscars en 2 ocasions, una millor actriu de repart per Corazón Rebelde i una altra com millor guió adaptat en La hija oscura. Mentrestant, el seu germà Jake ha estat nominat en una ocasió al Premi Oscar per millor actor de repart per la cinta Brokeback Mountain. I anem ara precisament amb Jamie Lee Curtis, nascuda en 1958 i guanyadora de l'Oscar com a millor actriu de repart en la pel·lícula de Todo a la vez en todas partes, però més coneguda per interpretar a Laurie Strode en la saga de pel·lícules de Halloween. Un, dos, tres, probando. Grabando. Estamos investigando al paciente que mató a 4 adolescentes la noche de Halloween de 1978. Fue abatido por su propio psiquiatra y detenido esa misma noche. Y lleva 40 años encerrado. Hola, Michael. Tengo algo que podría interesarte. Durant la nit de Halloween, Michael, un xiquet de 6 anys, assassina a la seva família amb un ganivet de cuina. És internat en un psiquiàtric del qual fuig 15 anys més tard, precisament la vespra de Halloween. El psicòpata torna al seu poble i comet una sèrie d'assassinats. Mentrestant, un dels metges del psiquiàtric li segueix la pista. Jamie Lee Curtis és coneguda per les seues actuacions en els gèneres de terror i slàser. Se la considera una reina del crit, a més dels seus papers en comèdies. Curtis ha rebut múltiples elogis, inclús, com hem dit, el Premi Oscar, un Emmy, un BAFTA, 3 Globus d'Or i 2 premis del Sindicat d'Actors, així com nominacions per a un Grammy per a un Independent Spirit. Però ara bé, qui són els seus pares? És filla dels actors Tony Curtis i Janet Leigh. Entre 1951 i 1962, els Curtis Leigh van ser la parella més fotografiada i desitjada del moment.
Tony Curtis, cèlebre pel seu físic de galant i el seu accent típicament novaiorquès, el seu nom quedarà lligat a la seva interpretació d'en Confaldas y a lo loco de 1959 amb Jack Lemmon i Marilyn Monroe. L'actor va acabar demostrant el seu talent en films de la talla de Chantaje a Broadway amb Burt Lancaster, en Espartaco de Stanley Kubrick i en el seu paper d'un pròfug encadenat a Sidney Poitier en Fugitivos, que li va valer la nominació als Oscars. Pel que fa a sa mare, Janet Leigh, va ser una actriu estatunidenca de cinema especialment recordada pel seu paper en la pel·lícula de Psicosi d'Alfred Hitchcock, per la qual va estar nominada al Premi Oscar i va guanyar el Globo d'Or. Tots tenim en ment la imatge de la dutxa i sobretot tenim en ment la interpretació tan icònica de Janet Leigh en eixa mateixa escena. Una curiositat sobre aquesta escena, que després seria la més famosa, va portar un total d'una setmana a rodar-la a causa de la seva complexitat. Janet Leigh va rodar 3 setmanes, una de les quals les va dedicar a l'escena de la dutxa. Posteriorment, ella recordaria que va quedar tan profundament traumatitzada rodant aquesta escena que va fer tot el possible per a evitar les dutxes la resta de la seva vida. I fins així el programa sobre els Nepo Baby i què és el que vol dir. Nosaltres tornem la setmana que ve amb més curiositats del món del cine i de les sèries de Canals Ràdio, Josa FM, Guadassuar Ràdio, Ràdio Manises, Ràdio Pego, Ràdio Altea, Ràdio Túria Leliana, Ràdio Ribarroja, Ràdio L'Om de Picassent i Ràdio Consentaina. Però abans d'acabar vos compartirem les recomanacions dels nostres seguidors en Instagram. Pepa Arnau ens recomana la minissèrie Jane Eyre. Jane Eyre accepta un treball com a institutriu d'una xiqueta francesa enlaïada i ombrívola mansió de Thornfield Hall. Jane s'enamora del senyor Rochester, l'inquietant senyor de Thornfield. Està disponible en Pluto TV. I el nostre seguidor Joan Schaffer ens recomana la sèrie Twin Peaks. L'excèntric agent de l'FBI Dale Cooper arriba a Twin Peaks, una xicoteta població muntanyenca, per a investigar el brutal assassinat de la jove i bella Laura Palmer. Està disponible en Sky Showtime. I si tu també ens vols recomanar una sèrie o una pel·li, ens pots escriure a través del nostre Instagram, @CameraIacció. Recorda que també ens podeu escoltar en iVoox, Spotify, TuneIn i YouTube. Salutacions!